Cardedeu amb l'Art Vigent busca treballar per donar a conèixer i potenciar l'art contemporani. La convocatòria d'enguany és pública i es dirigeix a creadors o creadores amb ganes de participar-hi. Per tal de veure quin era l'estat actual de la convocatòria, Teresa Blanc, directora del museu i membre del jurat, ens ho va explicar. En aquest moment la convocatòria està oberta fins al dia 19 d'octubre, que és l'últim dia per entregar els dossiers que han de presentar els artistes, i en aquests moments ja en comencem a rebre. Aquest any estan programades dues exposicions, del març a l'abril i del maig al juny. De totes maneres, un dels canvis que es preveu per aquest any és el de substituir la figura de comissari pels mateixos membres del jurat. S'ha buscat una fórmula que es pugui mantenir i garantir que els professionals que seleccionen els artistes sigui gent que coneix i domina el tema, per aquest motiu també la implicació d'altres administracions, com és la Generalitat i com és la Diputació en aquest jurat, fa, diguéssim, que sigui una mica, ens pugui ajudar a economitzar una mica aquest projecte, no? Així, sembla que el projecte s'estalviaria costos econòmics i que aquest es convertiria en una bona mesura d'estalvi.